Hem tingut una gran responsabilitat. Hem tingut por, hem tingut moltes angoixes, després la responsabilitat de continuar després d'aquí de la feina a casa. Després també hi ha hagut persones que han treballat el que és des de casa i això ha afectat bastant a nivell de tindre que cuidar els fills i a més fer la feina de casa.